Hola gent, em trobo a Macedònia, en anglès Macedonia, igual. El que no és igual és el nom de les postres, que en anglès s'anomena fruit salad. Aquí teniu the Macedonian flag, la bandera de Macedònia, i aquest edifici és el Parlament, the Parliament. A veure què ens depara aquesta ex-república iugoslava. Here was the house where Mother Teresa was born. Aquí hi havia la casa on va néixer la Mare Teresa, però ara ja no hi és. Aquest és el hostel, l'alberg en el qual estic allotjat, a Skopje, i el nom de l'alberg és un joc de paraules. In, amb dues N's, vol dir fonda o posada, i get in, amb una sola N, és un phrasal verb que vol dir entra. Get in! Estem a dins del get in i mireu quina rima més guapa. If you sprinkle while you tinkle, please be neat and wipe the seat. Si esquitxes mentre pixes, sisplau, sigues net i eixuga el seient. Lliçó de verbs i de tolerància. Ailerans, Eulerans, Hilarances, acabat amb S perquè és tercera persona. Hilarances, Willerans, Eulerans, Dailerans, Tolerance. Aquí hi ha un poble que es diu Raven, que vol dir corb en anglès. Aquesta casa pot descansar tranquil·la, perquè la seva seguretat... Security by Chuck Norris. Aquí teniu el sau macedoni. Old Submerged Church, vella església submergida. El que passa és que en aquests moments aquí també hi ha una mica de sequera i el nivell de l'embassament, com veieu, està una mica baix i per tant l'església en aquests moments no està submergida. Aquí tenim un Protected Tree, arbre protegit, un plataner oriental. Es tracta de a natural rarity, una raresa natural. 120 years old, 120 anys d'edat, malgrat que estigui superforadat de xinxetes per tot arreu, la gent no en fa gaire cas de que estigui protegit. Què hi tenim en aquest plafó? Un black woodpecker, picot negre. Malgrat que el macedoni s'escriu amb alfabet ciríl·lic, els noms científics s'escriuen a tot arreu del món amb alfabet llatí. Un altre plafó... Squirrels, esquirols. Pel que veig, el nom de la família també s'escriu amb alfabet llatí. A veure aquest altre plafó... Fatal! Hi posa Wild Rabbit, conill salvatge, i en canvi surt la foto d'una llebre. Hare es diu la llebre en anglès. Wedding dresses, vestits de casament. I said yes, vaig dir que sí. Jak se noričeme, kak vogi morišam, boručime flag razjamame. Kak vogi morišam, nastajamo meto običe, maskanemo mota, obič manite si taka. Kak to nije ubišanje, da nije stavat namira. Macedonia, sweet Macedonia, my sweet land Macedonia, bullied by its neighbors. What do they care what we call ourselves? What do they care what flag we wave? What do they care what tongue we speak? Why can't they love their neighbors as much as we love being left alone? Macedonia, sweet Macedonia, moja ta sladka zemlja, de mina, torma zena od
Mangerite si Kad vodimo rišan, kad će nauriše me Kad vodimo rišan, vorriđime flag rozjava me Kad vodimo rišan, ga stajamo meta oviše Maskanemo lata, opit smanjite si tata Kad te nije ubišane, da nije stavak na mira Macedonia, Sweet Macedonia